El sistema carsharing pot arribar a suposar un estalvi personal de 2.500 euros si es fan entre 1.000 i 2.500 quilòmetres a l'any, segons els estudis oficials europeus. El carsharing consisteix en compartir cotxes i coordinar-se entre els membres de l'associació per fer-ne els trajectes personals. A més, també pot ser una bona solució per rendibilitzar aquell cotxe personal que algunes famílies mantenen sense utilitzar. La manera de fer la reserva del cotxe encara està per determinar. Cardedeu Vital, tot i plantejar-se també el telèfon, aposta per internet, la manera que consideren més fàcil i còmoda. També es planteja un possible conveni amb Avantcar, empresa dedicada al carsharing, per aprofitar la seva estructura i experiència. Aquesta nova organització no té pretensió de ser empresa com Avantcar. Per tant, no busca guanyar el màxim benefici, sinó que només pretén no perdre diners. Aquesta futura associació determinarà dues zones al poble en les que aparcar els vehicles compartits, seguint els models ja implantats a ciutats com Granollers, Sant Cugat, Barcelona o altres pobles més petits.